La cerca de respostes a preguntes desafiants és un dels motors que impulsa la ciència. La cerca de nous camins a seguir, de nous reptes a assolir. A l'Institut de Recerca Sant Joan de Déu, les preguntes neixen dels nostres pacients. Una recerca que a poc hem fet avançar per camins que fins ara han estat poc explorats. La salut materno-infantil, les malalties minoritàries o la salut mental. El treball en xarxa és la fórmula que ens permet créixer i evolucionar, el mitjà a través del qual intentem millorar la qualitat de vida de les persones. Una recerca que posa la mirada en els diferents períodes de la vida, traslladant els avenços del laboratori als pacients amb rigor i empatia. Un projecte global en què la col·laboració, la perseverança, el treball multidisciplinari i la innovació es posen al servei dels que més ho necessiten, per trobar diagnòstics més precisos i incrementar els tractaments disponibles. Avancem en col·laboració amb universitats, centres hospitalaris i xarxes de recerca locals i internacionals, unint la tecnologia i el coneixement per trencar les barreres existents. Obrim línies de recerca disruptives i contribuïm a la creació de teràpies avançades en base a criteris d'ètica, transparència i excel·lència. Tot plegat amb la vocació de contribuir a cuidar totes les etapes vitals. Amb el compromís de fer de la ciència una esperança real per moltes persones. Treballem posant atenció a l'alta complexitat i assegurant-nos que les idees esdevinguin una realitat, acompanyats dels millors aliats, professionals i col·laboradors, pacients i famílies, l'origen i final de la nostra xarxa. Perquè en la cerca de l'esperança, la ciència és la resposta.